Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en geografia de primer de l'ESO, en l'apartat número 5, que fa referència als paisatges d'Espanya. Durant el següent vídeo farem una introducció a les tres grans variants del paisatge de clima temperat, més a banda els de les altes muntanyes i el Canari. En primer lloc, cal situar el paisatge oceànic o atlàntic. És el propi de la cornisa cantàbrica i de Galícia, i es compon de landes, prats i boscos caducifolis de roures i faigs. La principal amenaça per a aquests paisatges prové de la mà de l'home, qui no ha escatimat en fer-ne de tales massives per introduir prats destinats al bestiar i per implementar la indústria de la fusta mitjançant la plantació de pins i eucaliptus. Aquesta última espècie invasora és molt agressiva per la seva acidesa per entorns d'aquesta índole. En segon lloc, hem d'esmentar i comentar el paisatge mediterrani marítim. Si ens centrem en el litoral mediterrani, és a dir, de la franja que se situa des del Cap de Creus, Girona, fins a les marismes del Tinto i de l'Odiel, a Onuba, Huelva i Extremadura, els pins i les garrigues dominen aquest territori. Endemés, aquest paisatge és el que més ha patit la influència directa de l'home a la introducció també d'espècies invasores i l'ampliació del terreny per a terres de conreu i industrials. Així mateix, l'ampliació de zones turístiques i infraestructures han reduït tant la fauna com la flora de manera dràstica a les darreres dècades. En tercer lloc, i per tancar amb les variants de clima temperat, tractem el paisatge mediterrani continental. En aquest cas trobem alzinars a Balquena que s'alternen amb zones d'estepa. Darrerament a les muntanyes abunden les zones de bosc i de coníferes i prats naturals i l'impacte ambiental és menor que a les planúries i litoral peninsular. Per la seva part, el paisatge natural canari, que el trobem així, es qualifica de tropical i conté una vegetació escassa i adaptada a les condicions climàtiques de l'arxipèlag. Ens trobem amb espècies endògenes molt variades, com per exemple el pi canari, que té la capacitat de regenerar-se en gairebé menys d'un quinquenni després d'un incendi de manera natural. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi sigut d'ajuda i ens veiem a classe.